25 anys d'aquestes espectaculars imatges, pels que van viure aquell ja llunyà 10 d'octubre de 1994, és un dels dies que mai oblidaran, veure la voracitat amb què l'usualment tranquil riu Francolí es desbordava del seu cabal i avançava sense fre pel Serrallo, Residencial Palau, Torre Jordi i el Polígon Industrial. Feia esgarrifar els veïns d'aquestes zones de la ciutat, una riuada a conseqüència de la gota freda que va afectar durant 2 dies a la capçalera dels afluents del Francolí, el Milans i el Brugent, deixant aiguat de fins a 500 metres per metre quadrat en 24 hores en diferents punts de l'Alt Camp i Baix Camp. Els aqüífers es van desbordar als boscos de Poblet, els barrancs van sobreeixir i l'Espluga de Francolí, on neix el riu, l'aigua s'emportava tota l'horta i els edificis més propers de la llera. El riu va créixer fins als 3 metres i després de passar per Montblanc, on el Pont Vell va aguantar l'embestida. El cabal s'estrenyia a la riba i s'emportava al pont. A la conca aquell dia van caure a vora de 240 litres per metre quadrat en 24 hores. Aquest 2019, any de sequera, només n'han acumulat 187 litres en 10 mesos. El cabal mig del riu Francolí a la seva desembocadura és d'1,18 metres cúbics per segon. Aquell dia, segons dades de l'autoritat portuària, es va arribar a un cabal circulant estimat entre 1.600 i 1.750 metres cúbics per segon. Va caure molts litres d'aigua per metre cúbic, per metre quadrat, a la zona, diguem, del Viern, del barranc del Viern. Va baixar el Milans i a l'ajuntar-se amb tota l'altra conca del Francolí. Fins a la riba eren unes pluges més o menys normals i uns aiguats més o menys normals. Esclar, a partir de que s'hi ajunta també el Brugent, aleshores, si es parla de 900... metres cúbics per segon, i ja és molta aigua, i a l'arribar per la zona, diguem, del camp, doncs es fa mal. No? Hi ha també una qüestió de que tota la llera del riu, diguem, està més o menys ocupada, o està més ocupada ara que abans. Hi ha també un problema d'uns ponts del ferrocarril que no tenen capacitat, diguem, per assumir aquesta quantitat d'aigua, i tot això s'ajunta, entre d'altres factors, diguem, doncs, per crear, diguem, aquest impacte tan gran a la zona baixa de Tarragona, tant per la banda del polígon del Francolí com per la banda d'aquí, no? Com la banda del Serrallo i de Residencial Palau. A la zona de l'Espluga es va emportar tota l'horta, el Milans, perquè fins és a la Font Major és el Milans, i a partir d'aquí Montblanc, gràcies a l'amplada que té la llera, o sigui, aquí en el Pont Vell, precisament, l'amplada que té la llera fa que l'aigua es distribueixi bé i, per tant, no va arribar ni a passar pel damunt del pont Vell. Probablement, si es produís ara, tindríem una situació millor. És a dir, heu de pensar que les tasques que es van fer en el seu moment de condicionament de la llera del Francolí, diguem, estan dissenyades, diguem, per poder absorbir aquesta riuada. Tant el recreixement dels murs com el dragatge i el nou llit del riu, en principi això ho hauria d'assumir. Què passa? Això també s'ha de veure. A mi em sembla que el problema que tindríem en aquest moment és diferent d'aquella època, perquè hi havia molts horts a la llera que havien fet, doncs, la gent nouvinguda i amb, més o menys amb pocs mitjans econòmics, havien fet horts a les lleres dels rius. Això evitava que hi hagués arbres. En aquest moment, la llera del Francolí i la del Milans, o sigui, d'aquí fins a, de Montblanc fins a l'Espluga, entre pont i pont de l'Espluga i de tot el Milans, hi ha uns arbres immensos a la llera que ningú s'ha cuidat d'evitar que hi fossin, i que això, en cas d'un que es repetís un aiguat, el desastre podria ser molt millor, perquè hi hauria ponts que quedarien taponats pels arbres. Les condicions de pluja es continuaran donant, i es donarà això, tot i que diem una vegada cada 100 anys, una vegada cada no sé què, a veure, això és completament aleatori. Pot ser que en 50 anys et passi 3 vegades i després no et torni a passar mai més durant 150 anys, no? Però sabem què passa, i que per tant amb això hi hem de conviure, i el millor que podem fer és adaptar-nos, diguem, en aquesta situació.